Ahir vam pescar aquest preciós gall de Sant Pere i el cuinem a la sampolenca, recepta de Carme Ruscalleda. Al final del vídeo us deixem la llista amb tots els ingredients. Demanem a la peixateria que ens netegin i preparin el peix. Pot ser sencer, senyalat amb uns talls o tallat a porcions. Per començar, agafem una plata de forn i afegim un raig d'oli. Hi posem un llit de ceba, no massa fina, més o menys d'1 centímetre. I al damunt hi posem la patata laminada, un rajolí d'aigua i un altre rajolí d'oli. Salpebrem i tapem la plata amb paper d'alumini. Al forn ja el tindrem calent a 190 graus i entrem la plata i la deixem 20 minuts. Les patates han de quedar potxades. Cada forn és diferent. Mireu el punt i si cal les deixeu una mica més. Mentre les patates es feien, hem ratllat el tomàquet, picat all i julivert i tallat la llimona a rodelles. Preparem una barreja amb el tomàquet, l'all i julivert, un bon raig d'oli, un raig de vi, salpebrem i barregem. Agafem el gall, el salpebrem per dins i per fora i també hi posem una mica de llimona a dins i unes rodelles en les zones marcades. Agafem la plata amb les patates, les esquitxem amb la barreja de tomàquet, posem el peix al damunt i acabem de posar-hi aquesta barreja. L'enfornem a 190 graus durant 10 minuts. El traiem del forn i comprovem el punt de cocció. Ara és el moment de posar-hi les olives. I si cal, el deixem uns minuts més. Sabrem que està al punt quan la carn no quedi massa enganxada a l'espina. Si ens deixeu un like o un comentari, ajudeu a que el nostre canal sigui una mica més visible.